Bé, doncs comencem aquest ple extraordinari per l'aprovació de les comptes de l'MD. Secretària, Beatriz, si pots llegir els punts de l'ordre del dia. L'ordre del dia serà el punt únic, la proposta d'acord de l'aprovació dels estats i comptes anuals de l'exercici pressupostari 2020. Fets. Finalitzat l'exercici 2020, cal elaborar el compte general de l'entitat local. La Comissió Especial de Comptes va ser convocada i constituïda legalment en data 27 de juliol del 2021 i en la primera sessió va examinar l'expedient del compte general exercici pressupostari 2020. Els estats i comptes anuals de l'exercici pressupostari 2020 van ser sotmesos a informe de la Comissió Especial de Comptes, la qual va emetre el seu dictamen. Vist que en base a això, el que disposa l'article 212 del text refós de la llei reguladora de les hisendes locals s'ha publicat mitjançant edicte en el BOP de Barcelona de data 15 de setembre de 2021 el compte general durant un termini de 15 dies hàbils per tal que es poguessin presentar per escrit les reclamacions i les observacions oportunes que han de ser resoltes per la mateixa Comissió Especial de Comptes. Atès que no s'han presentat reclamacions, al·legacions ni observacions, com s'ha complert totes les tramitacions legals que determina el capítol 3, secció segona, estat de cuentas anuales de les entitats locals, article 212 i següents del Reial Decret Legislatiu 2/2004 del 5 de març del text refós de la llei reguladora de les hisendes locals, el president de l'entitat municipal descentralitzada de Bellaterra proposa a la Junta de Veïns i Veïnes l'adopció del següent acord. Primer, aprovar els estats i comptes anuals corresponents a l'exercici 2020, integrants pels següents estats bàsics. Estats i comptes anuals, balanç de situació, comptes resultats, liquidació de pressupost, estat demostratius del dret que s'han de cobrar i les obligacions que s'han de pagar, corresponent a pressupostos tancats, estat de tesoreria, el balanç de comprovació, estat de romanent de tesoreria i l'estat de situació del moviment d'operacions no pressupostàries. Segon, aprovar la documentació complementària integrada pels justificants dels estats i comptes anuals i pels annexos següents. Estats de despeses i ingressos aprovats. Relació de rectificació i anul·lacions de drets i obligacions de pressupostos tancats. Actes d'arqueig al final de l'exercici i relacions nominals de deutors i creditors. Tercer, remetre el compte general de l'exercici 2020 aprovada amb la documentació que integra a la fiscalització de la sindicatura de comptes de conformitat amb el que disposa l'article 212.3 i 223 del Reial Decret Legislatiu 2004 del 5 de març, pel qual s'aprova el text refós de la llei reguladora de les hisendes locals i en compliment dels mandats de la llei orgànica 2/2012 del 27 d'abril d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera i de la resolució 24 de març de 2015 per la qual es fa públic el conveni de col·laboració entre el Tribunal de Comptes i Sindicatura de Comptes de Catalunya per a la coordinació de retiment telemàtic del comptes generals de les entitats locals signat el 3 de desembre del 2014. Bé, doncs tenim aquest ple que s'ha de celebrar perquè el dia 15 acaba el termini per presentar les comptes a la Sindicatura de Comptes. Com cada any l'AMD presenta els números a la Sindicatura de Comptes de la Generalitat, igual que les altres administracions, i el dia 15 és el dia límit i, evidentment, hem de fer aquest ple extraordinari atès que el dia 18, que tenim el ple ordinari, ja estaríem fora de termini. La secretària, com bé ha dit, ha fet el seguiment de tot el procés que té aquesta aprovació, que ja es fa una aprovació inicial, es fa una comissió, es donen totes les dades de l'exercici 2020 a tots els vocals, els membres del govern, i queda exposat al públic durant 15 dies, em sembla, no, secretària? 15 dies són? 15 dies hàbils. Durant 15 dies hàbils, i ara el que fem és, degut a que no hi ha hagut cap al·legació ni cap incidència, doncs aprovar-ho definitivament. Paraules? Doncs Jordi, sisplau. No se't sent, Jordi. No.
Em mute. Ara se'm sent? Ara sí. Bueno, vinga. Seguirem així. Tot està bé. Efectivament, no vam presentar ni reclamacions ni al·legacions perquè en el fons numèricament els estats estaven quadrats i tot el que hi havia podien ser criteris. Era un problema de criteris, de que nosaltres entenem que d'una forma o altra no estaríem d'acord ni amb la prioritat ni amb les quantitats, però d'una forma o altra no som govern nosaltres i com que no som govern no tenim per què aplicar el nostre criteri per sobre del que un govern aplica, que per alguna cosa és el que legisla i per alguna cosa és el que mana. Per tant, aquest és el motiu pel que no hi ha ni reclamacions ni al·legacions. Però tot i així entenem nosaltres que aquests pressupostos 2020 han tingut una sèrie de, podríem dir-ne, de punts que sigui estratègicament o sigui ja com a concepte, no que no hi hem estat d'acord. Bàsicament hi ha 3 i un quart punt. El primer és un punt que ens n'hem queixat moltes vegades nosaltres i hem dit que no ens sembla correcte, per dir-ho així, és el repartiment que hi ha del pressupost de lo que realment va en el capítol 1 de personal i el que es dedica a l'espai públic, realment que és el que Bella Terra necessita i el que Bella Terra nota i per el que Bella Terra realment estaria satisfet de l'actuació de l'AMD, que és tenir una Bella Terra molt més polida, molt més neta, molt més, no sé, una Bella Terra amb una infraestructura molt més correcta del que tenim i no tan deixada, no? Que en el personal pràcticament entre directe i indirecte se'n vagi un 30% i que en l'espai públic vagi escassament un 14%, doncs entenem que el reparto no és equitatiu per el que Bella Terra necessita. Aquesta fos la primera. La segona, dir que l'any 2020, que és el que avui estem jutjant, va ser un any de pandèmia, amb el qual hi va haver una activitat, entenem nosaltres, una activitat inferior. Ens heu explicat per activa i per passiva que l'activitat va ser inclús superior a la dels altres anys. Bé, és un tema de conceptes. Nosaltres entenem que hi va haver una activitat, pràcticament subvencions no, festa major tampoc. Hi va haver tota una sèrie d'actes que creen tota una sèrie de gastos molt importants que no hi van ser. I, en canvi, realment en els resultats no s'ha notat realment que fos un any que hi van haver els ingressos normals, o pràcticament els mateixos que hi ha ja establerts quasi cada any, i en canvi no es va notar, podríem dir-ne, en el final del resultat, que fos un resultat més positiu del que esperava. Inclús val la pena dir que tots sabem que a final d'any, per temes de subvencions o no, però que a final d'any es van passar uns moments de tesoreria molt delicats i que no s'havia donat cap bany ni s'havia seguit no s'havia viscut aquesta situació i en canvi es va anar a produir aquesta situació trista, per dir-ho així, per temes de tesoreria, en un any que lògicament entenem nosaltres que tenia d'haver sigut un any precisament bastant més positiu amb els aspectes de resultats. Hi ha un altre punt que tampoc no acabem d'estar d'acord, encara que legalment és com es constitueix i com es fa i tot això, però quan parlem del romanent, hi ha un tipus de romanent, però que realment per un cantó que és positiu, però per l'altre cantó ve ajudat per una deuta de l'Ajuntament, en aquest cas crec que anava sobre els 150.000 euros o alguna cosa així, que realment tots som conscients que això ni es cobrarà mai, ni hi ha cap voluntat per part de l'Ajuntament de cobrar-lo. Per tant, també entenem que sí, que numèricament es pot posar perquè el paper ho aguanta tot i la llei també ho permet, però que entenem que en canvi no és el que hauria de ser. I per últim, que quan hi va haver l'excusa de les subvencions, que sí es fa el gasto però en canvi la subvenció ve més tard o això, realment això és una excusa que va sortir, que serà una realitat, però entenem que ho ve més com a excusa, perquè en el fons aquesta situació de que la subvenció ve quan ve i el gasto es produeix quan es produeix és algo que ve siguent així des de fa molts anys, que per tant aquest any que això s'ha vist com a diguem-ne, explicació del per què hi havia hagut tant problema de tesoreria, també entenem que va ser ben bé més per falta de la gestió anterior, de la gestió del que és el pressupost, dels ingressos que hi ha, entenem més que va ser per falta de gestió d'aquests pressupostos, d'aquests ingressos,
que no precisament per l'aspecte de la subvenció, perquè realment la subvenció sempre es cobra quan es cobra, ja dic, i el gasto es fa quan es fa. No aquest any 2020, sinó tots els anys anteriors han anat igual. O sigui que no vam presentar al·legacions, no vam presentar reclamacions, però, en canvi, no podem donar suport a el que hi ha hagut del tancament del pressupost del 2020 perquè hi ha una sèrie de punts que per nosaltres són cabdals i que no els hem vist correcte ni estem d'acord. O sigui que no podrem donar el nostre suport. Gràcies, Jordi. Quim? Gràcies, senyor president. Abans que res, demanaria que constés en acte la nostra intervenció com a grup d'Esquerra, perquè intentarem argumentar el sentit del nostre vot. Ja vaig dir d'entrada que, igual que el company, nosaltres no votarem a favor de l'aprovació de l'estat de comptes, per molt que som conscients que és un tràmit administratiu i que el vot en contra, inclús de tot el plenari, no impediria el seu tràmit. L'informe de la secretària especifica que la Comissió de Comptes ha de rebre la informació i reunirà sempre, a més literalment diu sempre abans de l'1 de juny i es va reunir el 27 de juliol. I també diu que el compte general ha de ser rendit ha de ser passar comptes o presentat davant del ple de l'entitat abans de l'1 d'octubre i transmès la sindicatura abans del 15 d'octubre. Estem fent un ple extraordinari el 14 d'octubre a les 8 del vespre per complir amb els plaços del 15. Però el reglament diu que l'hauríem d'haver fet abans de l'1 d'octubre. I el reglament diu que hauríem de reunir la Comissió de Comptes abans de l'1 de juny, cosa que hauria permès que el ple de 20 de juliol haguéssim pogut aprovar ja l'estat de comptes i haver-lo remès en temps sense haver de fer un ple extraordinari. Nosaltres no votarem a favor de l'estat de comptes perquè no ens creiem l'estat de comptes que es presenta. Es presenta un saldo de tresoreria, un romanent positiu i a 31 de desembre l'entitat municipal tenia treballadors sense pagar. I per tant no ens creiem aquest estat de comptes i per tant no li donarem suport. Creiem que el fet que haguem de fer un ple extraordinari perquè no hem complert els plaços d'una cosa que podríem haver fet en plaç i, per tant, sense haver fet el qüestionari, és una meravellosa metàfora de com s'està governant aquesta AMD en les qüestions administratives i pressupostàries i que al cap de la fi ens costen més diners del que ens reporta. Moltíssimes gràcies. Molt bé. En resposta una miqueta al que ha sortit, el primer punt és, el Karim tema, la pòlissa de crèdit s'ha fet cada any. Cada any s'ha fet la pòlissa de crèdit. La pòlissa de crèdit es fa perquè, com bé ha explicat en Jordi, i tothom sap que és així, les subvencions de la Diputació, que són la majoria, es donen, es concedeixen però no es financen i quan s'han executat, s'han pagat tot, aleshores es justifica el pagament i aleshores es reben. I per aquest motiu l'entitat municipal ha de tenir una pòlissa de crèdit que el que fa és fer de pont en aquest espai. És un concepte bastant fàcil i senzill. I bé, argumentar que això no funciona l'any passat, l'única cosa que va passar és que hi va haver un canvi en el personal de l'Ajuntament de Cerdanyola i com que la pòlissa ha d'estar aprovada per l'Ajuntament de Cerdanyola, es va demorar l'aprovació d'aquesta pòlissa que va acabar provocant un problema de tresoreria perquè l'AMD estava corrent de pagament i havia pagat totes les subvencions i tots els pagaments que tenia. Per tant, van quedar pagaments que no es podien fer perquè s'havien avançat uns pagaments que no s'havien cobrat. Aquesta és l'explicació senzilla del que va passar durant l'any 20 i que tanquem en aquest exercici. El tema del romanent és un tema bastant senzill. L'Ajuntament de Cerdanyola l'any 2017 va deixar d'ingressar una part dels ingressos que té que finançar per les competències que té a Bellaterra. O sigui, l'entitat municipal dona uns serveis i aquesta entitat municipal de Bellaterra rep una transferència del que valen aquests serveis de l'Ajuntament. Més o menys és mig milió d'euros. D'aquest mig milió en va ingressar 170.000 menys. De mig milió, 170.000 menys. I això va provocar una situació molt difícil per l'entitat municipal. I l'entitat municipal s'ha anat sortint amb problemes de tresoreria, amb una situació molt perjudicada, però aquest deute és real i existeix.
i aquest deute és el que està contemplat en el romanent. Però, evidentment, com que ja fa molts anys, aquest deute en el romanent no està totalment, sinó que cada any es va reduint en una part. I encara queda una part d'aquest romanent que considerem que es deu. Jo, per el que interpreto de les seves intervencions, vostès el que voldrien és treure aquest romanent. Nosaltres fem tot el contrari, nosaltres el posem. Perquè si traiem el romanent, tampoc mai podrem cobrar aquesta deuta. Per tant, la deuta té que estar en el romanent. El concepte de que l'Ajuntament l'any 2017 no va pagar el que tocava, va fer una compensació i va pagar menys del que tocava, és un concepte que nosaltres volem defensar. Per tant, aquest romanent ha d'estar en el pressupost tal com està. I no és que es puguin creure o no els números. Els números venen certificats per la nostra secretària interventora. La Beatriz és una secretària interventora. Té funcions de notari. Si vostè, qualsevol de nosaltres, venen a l'AMD, li pot fer un certificat de fe de vida. Té funcions de notaria. I és la secretària la que està responent de que les comptes i dels informes que fa. Per tant, no està en qüestió que els números es puguin fer d'una forma que no sigui legal. Estem insultant o faltant el respecte que li hem de tenir a la secretària de l'AMD, que no depèn del govern. Els governs anirem passant i la secretària de l'AMD és la Beatriz. I té aquesta funció, té una funció de certificar, de supervisar totes les accions legals que fa l'AMD i de supervisar també totes les comptes generals que fa l'entitat municipal. Per tant, és ella la que té una part de certificació i no es poden posar en qüestió la seva feina. Una altra cosa és que hi hagi diferències polítiques, que aquí sí que, evidentment, faltaria més. Tenim diferents formes de veure la gestió i, evidentment, els números reflexen la nostra gestió, això cap problema. Alguna paraula més? Els demano brevetat de la intervenció perquè hem sigut molt extensos a la primera ronda. Alguna paraula més, no? Puc parlar, Ramon? Sí, la Beatriz sempre pot parlar, sí. Jo volia fer constar que aquest any també ha hagut unes despeses extraordinàries. Va veure al febrer l'aiguat de Glòria i després va veure l'aiguat del mes d'abril. L'aiguat de Glòria era la Diputació que feia subvencions directes a tots els ajuntaments que els havia passat això. Però l'aiguat d'abril van fer extraordinàriament demanar una subvenció extraordinària a la Diputació. Es va fer la despesa al mes d'abril-maig i vam cobrar, perquè això, com és una despesa extraordinària, té un tràmit més llarg a la Diputació de Barcelona. I es va cobrar al desembre, això per una banda. I eren molts diners, ara no me'n recordo bé, però eren uns 40.000 euros. Després també teníem el pla ocupacional 2019-2020. Aquest pla ocupacional es va cobrar el 2019 el 50%, al principi del 2019. I al principi del 2020 es va cobrar un 50%. Faltava cobrar la resta. Però l'AMD ha fet la despesa del 2019 i 2020, la despesa personal. I l'hem cobrat aquest any 2021, que eren, no me'n recordo bé, però quasi 8.000 euros. Això per una banda. Per una altra banda, volia comentar el procediment del compte general. És correcte el que diu vostè i que jo he posat en l'informe de secretaria, que el compte general ha de presentar-se al mes de maig, la comissió de comptes al juny i l'aprovació pel ple ha de ser abans de la que estem. Però estem fent una cosa ben correcta. Demà tenim temps per presentar el compte general. Jo tinc tots els mails de sindicatura de comptes. Després, l'únic que passaria no passarà, perquè se presentarà demà. I cada any, jo des que soc secretària interventora en aquesta AMD, hem fet aquest compte general, l'aprovació, al mes de setembre, excepte l'any passat, perquè era el Covid, i la sindicatura de compte va deixar fer-ho al gener. El que podria passar, que no passarà,
és que surt a la memòria de la Sindicatura de Comptes, que vostè poden veure, si entren a la web de la Sindicatura de Comptes, allà surt la memòria i tots els ajuntaments, entitats, diputació, tots que presenten el compte general fora de termini. I veran vostès que hi ha moltíssims ajuntaments. Nosaltres estem complint la legalitat. Una altra cosa. Per una altra banda, l'única cosa que podria passar, que no passarà, és que la Generalitat retengui les subvencions, que mai ens ha passat, ni pel PUOS ni el Fons Català de Cooperació. I això és el que podria passar. Reté les subvencions fins que l'entitat aporti tota la documentació a la Sindicatura de Comptes. Però ja li dic a vostès, senyors vocals, que això no passarà. Mai hem sortit a la memòria que hem presentat fora de termini. Això és el que vull dir allí. I també és com un exemple, també la llei diu que els pressupostos s'han d'aprovar abans del 31 de desembre i moltes vegades, no aquí solament, que no s'aproven el 31 de desembre. Això és el que diu la llei, però no és cap il·legalitat en absolut. Això ho dic jo. Ja parlem. Moltes gràcies, Beatriz. Doncs passem a votació del punt, si us sembla. Vots a favor? Abstencions? I vots en contra? Doncs aproven amb els vots a favor de Gent per Vell de Terra, els vots a favor de la Mei Barceló, d'en Guillem, de la Tensi Torrecilla i el meu propi, l'abstenció de la vocal Xus Cornellana i el vot en contra de l'Esquerra Republicana i de Convergents. Molt bé. Doncs, sent l'únic punt de l'ordre del dia, arribem al final del ple i ens acomiadem cordialment. Molt bé, doncs, bona nit a tothom. Vagi bé. Bona nit a tothom. Bona nit. Adéu. Adéu, bona nit.